Aquest divendres ha obert les portes a la Casa de Cultura Sant Francesc, la botiga de la Festa Major de Granollers. A BOTV esteu acostumats a veure vídeos com aquest. Notícia d'informatius, amb una seqüència d'imatges, ara un pla general, ara un pla de tall, ara parla algú, bla, bla, bla. Però aquest any hem provat un mètode una mica diferent. Hola, sóc el Pere Puig de Vallès Oriental Televisió, en aquest Facebook Live per Vallès Oriental Televisió. Aquest matí hem fet un vídeo en directe a través de la pàgina de Facebook de BOTV. Vaja, que ens hem sumat a l'hàbit que molts de vosaltres ja teniu, retransmetre en directe allò que esteu fent. I per començar, hem anat, com veieu, a la botiga de la Festa Major. Sempre m'he preguntat, de debò que tota aquesta gent fa una hora de cua o més per comprar una samarreta o qualsevol article que tingui a veure amb les colles dels blancs i dels blaus? Doncs resulta, no només que sí, sinó que si cal, ho fan durant encara més temps. Em fascina la passió d'alguns i el sacrifici també d'altres per la passió dels primers, perquè he vist molts pares i mares amb fills o avis amb nets. Pels qui portem la càmera i us expliquem tot el que passa a la festa, un vídeo en directe té dos avantatges. El primer, sens dubte, aquesta interacció. Per exemple, quan he vist el micròfon amb el que els dependents anuncien els torns, he promès que l'agafaria per preguntar el que els espectadors volguessin en aquell mateix moment. I així ha estat. El micròfon esteu encès? Sí, sí. Val? Anem a provar-ho, eh? Però jo agafo el micròfon. Poso enfocant a la gent, eh? Hola? Sí? Què tal? Estem fent un Facebook Live en directe per Vallès Oriental Televisió i he preguntat a la gent que ens està veient, dic, escolta'm, què els hi podríem preguntar a la gent que està aquí a la botiga fent cua per comprar? Bé, la primera que volen saber és si aquí esteu passant molta calor o no, sobretot perquè n'hi ha uns quants, la majoria, que deveu portar aquí bastanta estona. Fa més aviat calor o s'aguanta bé aquest any aquí? Fa calor, fa bastanta calor. L'altre gran avantatge és que fins i tot el sistema permet corregir el propi narrador. Som humans, ens equivoquem, com quan he dit que per comprar el mocador també calia fer cua. Doncs no, resulta que no, que hi ha una caixa ràpida i per comprar el mocador no cal, gràcies als que m'heu corregit. Pels qui tingueu curiositat, recordeu que el vídeo el podeu veure quan vulgueu al Facebook de BOTV. No serà en directe, que hi farem, però tampoc estarà malament, no? Tan sols em queda una cosa per afegir. Aquest Facebook Live no serà un cas aïllat. Durant els propers dies n'anirem fent altres vídeos en directe. Estigueu pendents perquè poden ser en qualsevol moment. Això sí, a l'Info Vallès en veureu sempre el resultat.